Cal dir que la cultura, els oficis, el sentit del poble, els homes i dones que es volcaran a bon segur vestits d'època per tal de que la fira estigui ambientada, serà pues, part important d'aquest primer any, que probablement no sigui fàcil, però en la vocació d'aquesta fira pues, tots els anys tingui el seu espai i a poc vagi creixent per tal de que sigui al final pues, un referent com ho estan sent les fires en l'interior de la província de Castelló. La Diputació estarà sempre al costat dels pobles i així ho està, en una inversió, que no és un gasto, que és una inversió per als pobles d'uns 130.000 euros a l'any, fem que cada municipi pugui exposar les seues tradicions ancestrals, els seus orígens, la seva singularitat, i este serà pues, un exemple més de lo que ve a ser pues, l'interior de la província i un municipi tan important per a nosaltres com és Benassal. Jo res més. Jo vos convido a tots a que vingueu a visitar-nos, que proveu la nostra gastronomia, que vingueu les nostres tradicions i que vingueu la força que té un poble. I jo crec que Benassal, este cap de setmana, vos ho demostrarà. Benvolguts benassalencs i benassalenques, gent de fora, desconeguts, forasters, joves vells i no tan vells, grans i menuts, amb motiu del 775 aniversari de la Carta Pobla de Benassal. Els veïns i veïnes del poble, amb el suport i la col·laboració de l'Ajuntament de Benassal, hem creat aquest esdeveniment, un designi emocionant, commovedor i ple d'activitats per a passar un cap de setmana d'època i transportar-nos a molts anys enrere, com si estarem vivint amb els nostres avantpassats. Una fira d'oficis i artesania tradicional en la que es pretén recuperar i apropar els oficis, els espais i les tradicions quotidianes que històricament ens han caracteritzat com a poble i que són un reflex de la nostra identitat. Un passat cada vegada més fràgil i allunyat de la nostra memòria. Amb això us invitem a tots a sentir-vos altra volta benassalencs, benassalencs d'època, amb ganes de distreure's, entretenir-se, xalar i menjar-se el món. Gaudim tots junts d'aquesta meravella que hem creat. Eixim de les nostres cases, eixim dels nostres pobles, eixim pels carrers de Benassal per poder viure i sentir amb il·lusió el 775 aniversari de la Carta Pobla del nostre poble.